3 mesos podíem haver tingut aquest conveni, perquè ha sigut molt positiu, senyor Nou. Entre altres coses, perquè en el mes de maig, precisament després de l'acord de la sessió de la Dàrsena, on s'establia l'obligació de fer aquest conveni en 6 mesos, nosaltres li vam proposar en comissió i pressupost que vam proposar la necessitat de proposar elaborar un pla de participació pública semblant al que anava a fer-se que era l'altra zona de la Dàrsena, perquè evidentment el mateix problema havia en la delimitació d'usos portuaris en un àmbit que en un altre del port. I ja aleshores nosaltres, la port i la sensació que teníem és que vostè ha utilitzat un terme que no sé si li ha traicionat el subpresident, però li agraeix que l'hagi fet, que no mos avasalla. La sensació que alguns tenim, i crec que prou fonamentada, prou fonamentada, és que l'ajornament indefinit d'aquest conveni el que en realitat amaga és que el port ha decidit primer que faig jo el meu tros i m'ho arreglo jo com vull, i delimita els usos com vull. I després, el que sobre, ja ho parlaré de la ciutat, ja ho parlaré de l'Ajuntament, ja ho parlaré de la ciutat. I precisament per això nosaltres ja en el mes de maig demanàvem un pla de participació pública, perquè també hi ha un problema en la forma de gestionar el que vostè diu participació pública i les reunions amb els veïns i demés. Que efectivament vostès poden juntar els veïns o cridar-los a un despatx, mostrar-los un plano, dient-los que així anirà un diàleg, no anirà, però això no és oficial, això estem parlant, però al final el conjunt de l'opinió pública d'esta ciutat no pot ser. I quan vostès presenten aquest conveni, que o molt m'equivoque, o tinc la sensació que estarà fet molt a la mida dels interessos del port, tindrem que opinar sobre una cosa irreversible i la que vostès ja tindran totalment tancada. I per això li plantejava la necessitat d'aquest pla de participació pública, perquè efectivament el port té les competències, però en aquest document de contestació a les delegacions parla de coses que no pot parlar de la manera que parla sense comptar en la ciutat. Nosaltres li demanem que quan davant faci una proposta oficial de quin és el conveni i puguem opinar realment i saber i no parlar de Ràdio Maputo de què va a fer-se en la zona sud de la façana marítima de València, perquè és clau no sols per a Saret, sinó per a tots nosaltres. Res més.